L'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Roses informa que el concurs per al subministrament, disseny i execució de la composició floral i exposició de roses a l'edició de la SUF, inclosa a la programació de la Fira de la Rosa 2023, ha quedat desert en no haver estat presentada per part de l'entitat adjudicatària la documentació requerida. Davant la impossibilitat d'adjudicar el servei de nou, la mostra floral quedarà, per tant, anul·lada. La resta de mostres i activitats programades entre el 8 i l'11 de juny a la Fira de la Rosa 2023, espectacles i animacions, mostres florals a la plaça de l'Església i al Mercat Municipal, catifes de flors de Corpus, tastets gastronòmics, còctels i concurs gastronòmic es mantenen sense alteració.